Jo he de dir que el refugi vell el vaig conèixer molt poc. El refugi nou hi he estat alguna vegada més, normalment, doncs, per exemple, quan fa la clàssica travessia des de Núria fins a Setcases o fins a Vallter, no? Des del Coll de la Marrana, tot allò, no? No he conegut més. Ara, de tota manera, per mi, allò el que té és un significat. Vull dir, l'excursionisme català de començaments del segle XX va ser un gran moviment cívic, un gran moviment, diguem, de país, va ser un gran moviment inclús moral, per dir-ho així, no? Aquella gent, doncs, estimava el país, per això el volien conèixer, per això el volien trepitjar, i bé, va ser un gran moment, no? Després ha vingut el segon refugi, que ha recollit aquella tradició, tot i que és una tradició, aquell esperit, aquella mentalitat, que jo diria que en aquests moments, en general, es difumina, no? Es difumina, no? Però bé, segueix sent una aportació positiva important. Un bon gruix de catalanitat, de romanticisme, d'il·lusió, l'excursionisme no era simplement anar a caminar, era anar a caminar, però a més era una activitat que et permetia entrar en contacte amb la realitat del país i vibrar. Jo moltes vegades he dit que per estimar Catalunya, per servir bé Catalunya, cal haver trepitjat el país, no? No només la muntanya, atenció, el pla, caminar per la Segarra, per exemple, no? Que no té els mateixos al·licients que caminar per l'altra muntanya, però caminar per la Segarra. I que has d'haver après, una frase que a vegades jo utilitzo, que per cert inicialment no era meva, però bueno, me l'he apropiada també, has d'haver après a estimar la pols dels camins de Catalunya, no? Ara, els camins no són només els de muntanya, no? Jo que soc del Maresme, per tant, d'alta muntanya res de res, doncs saber el que són els camins, que avui dia ja s'utilitzen poc, en bona part, perquè tot arreu s'hi va amb cotxe, no? Doncs ajuda a estimar. El Maresme, com a paisatge que impressioni, no pot competir amb la Costa Brava, no pot competir amb la Vall de Boí, que tampoc no va guanyar, però no pot competir amb bona part del Pirineu, la Vall d'Aran, etc., la Vall Ferrera. No pot competir amb el Montseny, no pot competir amb Montserrat, no pot competir amb el Pedraforca, no? No pot competir d'una altra manera amb el Delta de l'Ebre, que és un altre paisatge, però molt particular, molt excepcional, no? El Maresme, què és el Maresme? El Maresme és una comarca molt equilibrada entre mar i muntanya, no? Molt... Bueno, ara una mica feta malbé, perquè hi ha massa gent, per dir-ho així, no? S'ha urbanitzat massa, però de tota manera, normalment, inclús ara encara equilibrada, des del punt de vista de població, una comarca molt... a la qual la empremta de l'home, el que ha fet l'home, doncs es nota, no? Amable, una comarca amable, i que a més quan se saben trobar els racons, doncs té coses molt boniques, no? Per exemple, en aquesta cosa de l'altre dia, d'això del TV3, perquè fèiem el temps el dia que vam anar, vam poder agafar una vista extraordinària, no? Des de Sant Mateu, que és des del pic de Sant Mateu, que és un petit promontori, que normalment la gent quan diu que va a Sant Mateu no hi puja en aquest promontori, no sap ni que existeix, perquè gairebé no es veu de tant. Però encara que siguin 7 o 8 metres de desnivell, dona una visió des del Montseny fins a Barcelona i Badalona extraordinari. Clar, doncs el Montseny, Pla de la Calma, el Tagamanent, Sant Llorenç, Montserrat, etc., el Tibidabo, tot el Vallès, i després Barcelona i Montjuïc, al fons les muntanyes del Garraf, i una cosa que la gent no coneix gaire, no? I és que hi ha un golf entre la muntanya de Montjuïc i Premià, al Masnou, hi ha un golf, que la gent anant per baix no el nota, a no ser que es posi molt arran de mar, a Badalona, concretament, no?
Però no, hi ha un golf, però ja es nota clarament que hi ha un golf, no? Bé, és bonic i a més molt significatiu, vull dir, clar, fixi's bé què és Catalunya, no? La Catalunya és Montserrat, molt bé, Montserrat, és el Montseny, no? És, bueno, Sant Llorenç, vull dir, es veu al fons del Pirineu, molt bé. I Barcelona. I el Vallès, evidentment, el Vallès, i Barcelona. Bé, esclar, a Barcelona, tot el que és de Barcelona i Badalona i el tros del Baix Llobregat, és això, no? I bé, això ajuda a conèixer i estimar el país, no? I si a més doncs, hi vas, fas una passejadeta o fas una excursió o una excursió llarga, el que sigui, i vas i ho coneixes i pateixes una mica per arribar-hi, no? Doncs encara estimes més. Els dos Torreneules, no? Els dos Torreneules, Des de la vall de Ribes i la vall de Núria, no? Els dos Torreneules, no? I el Balandrau. Mires cap avall, La millor vista del Ripollès de la manera es veu des del Taga, perquè el Taga, que és més baix, però el Taga té un avantatge, el Taga ho veus tot, perquè si tu et situes al Torreneules o al Puigmal, veus cap avall, no? I veus l'extensió de muntanyes, molt bé. Però si et situes al Taga també veus cap avall, però a més veus la carena del Pirineu, no? I la veus de molt a prop, no? I la veus molt maca, no? Per tant, la vall del Freser, no del Freser, perdó, del riu Núria en aquest cas, o bé del Freser cap a Campadabaca, tot això realment té molt d'atractiu. Ara, a mi em van dir, per què no fa la vall de Núria i tal, que dona més de sí que el Maresme, no? El Maresme, un paisatge què és? Un paisatge, en un cert sentit, és el que representa per tu. I clar, a mi el Maresme em representa, és el meu paisatge. És el paisatge de la meva infantesa, és el paisatge, entenc que vull dir, en la qual doncs, que me'l conec, em conec els racons, però no perquè després l'hagi anat a mirar i a veure, no, perquè de petit hi anava, conec les Torres de Moro que hi ha al Maresme, perquè hi sortia això de les Torres de Moro, el seu significat, conec els vells camins que ja han desaparegut en bona part. És a dir, jo evidentment, per pujar a Sant Mateu, evidentment, el que no faig és anar-hi en cotxe. Home, si dic anar de pressa vaig en cotxe, però si no vaig a peu, no? I si vaig a peu no hi vaig pels camins antics que actualment s'han convertit en pistes o en carreteres, sinó hi vaig pel camí de Serbiol, que és un camí estret, petit, no? I que m'hi trobo bé, m'hi trobo a casa, no? Perquè la gent quan vol fer un esforç, ara en comptes de fer un esforç se'n va fa un gimnàs i es posa doncs a córrer amb un tapís d'aquests, amb una alfombra d'aquestes rolants, o bé doncs fa bicicleta estàtica, o bé, no, una cosa que fa bastant és bicicleta, això es fa bicicleta de carretera o de camins, o de camins o de pistes, això es fa molt, no es feia això, la bicicleta només servia per anar per carretera, no? No, jo soc un home antic. Tinc un avantatge, vull dir, és que no té cap mèrit això. És a dir, jo tinc gent que em fa servir l'ordenador. I aleshores jo, un esforç gran per ser un gran... Jo sé fer funcionar un ordenador, però el més elemental, no? Però jo, per fi, doncs, treballar amb un ordenador, jo m'he quedat... Clar, soc un home antic, en un cert sentit. Segueixo treballant amb bolígraf, per entendre's, no? Per tant, no tinc ordinador. La casa està plena d'ordinadors, això sí, no? I de persones que saben fer funcionar. I em diuen, escolta, mira que mirarem això, a veure, pim-pam, bé, d'acord. Però jo, doncs, sóc un home bastant maldestre en el sentit de les noves tecnologies. He arribat tard i no vaig fer en el seu moment l'esforç, precisament perquè estava molt ocupat per altres coses, però dedicaré 15 dies sencers doncs, només a l'ordinador, no ho vaig fer. Per tant, sóc molt insuficient. I, per tant, vaig més de pressa amb el bolígraf. Ara exagero. És romàntic, és romàntic.